sóc de les que crec que en política i en la vida les coses no les podem fer sols, que el lideratge és un lideratge compartit, és un lideratge amb gent. A mi m'agrada treballar amb molta gent i amb gent preparada, formada, escoltar-los i sobretot a vegades també discutir, també valorar les seves posicions i tenir en compte les seves opinions. El mateix crec que ha de succeir a Catalunya. La democràcia és viure en la diversitat i en la pluralitat d'opinions. I jo crec que és millor afrontar els reptes del futur en convivència i junts, com ho faig amb el meu equip. Per això espero que el futur de Catalunya el fem entre tots i el construïm entre tots, no amb alguns que solament volen estar ells. Jo crec que junts sumem, que el futur és de tots junts.